Sabies que aquestes barques de bou que tenen les xarxes alçades ho feien perquè eren de fibra natural, cànyam normalment i cotó, i si no s'aixecaven perquè secassin, perquè xugassin, claro, la fibra natural s'apodreix. Per tant, cada dia les havien d'aixecar, que li pegàs el vent, que, bueno, que s'airejassin, se secassin de nou, perquè l'endemà havien de tornar-les a tirar-les a la mà. I era una forma de fer-les netes i de que durassin un poc més de temps, perquè si no eren insostenibles i se podrien.